Oriol Junqueras, 13 anys de presó. Dolors Bassa, Oriol Romeva i Jordi Turull, 12 anys de presó. Carme Forcadell, 11 anys i mig. Josep Rull i Joaquim Forn, 10 i mig. Jordi Cuixart i Jordi Sánchez, 9. Tots ells acusats de sedició i només alguns de malversació de fons públics. L'esperada sentència del Tribunal Suprem ha arribat. Llarena torna al taulell de joc. Tercera euroordre contra l'expresident Carles Puigdemont. Serà aquesta la definitiva? Ha estat una condemna suau o dura? Tornarem a reviure una tardor com la del 2017? Què ens espera a partir d'ara? Cap a on anem? Tot això ho debatrem en la propera hora i quart. Avui, Santiago Espot i Òscar Ramírez. Benvinguts al Cultura Política. Us parla Sergi Àlex. Bé, bona tarda. Com dèiem, avui tenim amb nosaltres a dos convidats. Santiago Espot, president de Catalunya Acció, i després seguirem amb la ronda de precampanya electoral amb el diputat, amb el regidor del PPC a l'Ajuntament de Barcelona, Òscar Ramírez. Primer de tot, Santiago Espot, bona tarda. Molt bona tarda. Ara l'Andreu, que està aquí, ens explicarà més sobre tu. Qui és Santiago Espot? Bé, bona tarda. En primer lloc, nascut a la Pobla de Segur, Santiago Espot és un polític, empresari i escriptor. És president executiu de Catalunya Acció, una organització política independentista fundada l'any 2005. Espot ha estat l'autor de diversos llibres, com ara Cap a la independència o Discursos a la nació. Cal dir per això que la presentació de polític s'ha de dir que no professional, en tot cas amateur. D'acord. De moment jo no he cobrat ni un euro de l'erari públic. Perfecte, ara discutirem tot això. Primer de tot, començarem valorant una valoració personal de la sentència del procés que va sortir ahir, dilluns, per part del Tribunal Suprem. Què n'opina Santiago Espot respecte a la sentència del Suprem? Una sentència pròpia de la justícia d'un estat que no vol perdre una part del seu territori. Una sentència que, sincerament, a mi no m'ha sorprès, simplement perquè jo també vaig estar processat a l'Audiència Nacional, jutjat i absolt en segona instància. Si a mi, per escriure un manifest de 40 línies, ja em van jutjar a l'Audiència Nacional i fins i tot el dia que vaig anar a declarar, la fiscal em va demanar mesures cautelars, que afortunadament el jutge instructor va desestimar 48 hores després, és normal que les sentències hagin estat unes sentències de la duresa. Unes sentències molt dures respecte a dit el comentari en el publicat de Catalunya Acció, que l'han publicat avui en el compte de Twitter, he vist que l'ha retuitejat, on afirmaven que l'única sortida d'això era fer política audaç que arribi fins al final. Sí, a què et refereixes quan dius que arribi fins al final? Fins al final ha de ser justament quan un té l'objectiu polític de la fundació d'un estat i trencar un statu quo, com és l'statu quo, no espanyol només, sinó també europeu, i no podem infravalorar l'statu quo europeu actual, que és un statu quo, a més, que no podem oblidar, d'una gran solidesa perquè va néixer després de la Segona Guerra Mundial per evitar que les nacions europees es matessin entre elles. Per tant, trencar aquest equilibri, aquest statu quo, torno a repetir, resulta difícil. Per tant, esclar, només amb una política de jugar fort, d'arribar fins al final, d'assumir totes les conseqüències que suposa... Què refereixes amb jugar fort? Jugar fort suposa que la fundació d'un estat, la proclamació de la independència, suposa, evidentment, substituir una legalitat per una altra, si cal, utilitzant la força que et dona la Constitució d'aquest nou estat. No ens hem d'espantar per això. Força és violència? No, la força és la utilització de la força, ja deia Max Weber, no? Els estats són justament qui té el monopoli de la força. Si tu fundes un estat, si tu declares una independència, i aquesta independència és reconeguda, naturalment, doncs aleshores tens, evidentment, el monopoli també de la força. Que pot haver una altra legalitat que utilitzi la força? Indiscutiblement. Però hem de pensar que cap independència s'ha aconseguit, tret de la de Txèquia i Eslovàquia, sota els paràmetres d'un diàleg i d'una negociació en fair play. Segurament ha estat només la de Txèquia i Eslovàquia perquè el president de Txèquia, justament, era un home d'una talla política notable, com era Václav Havel, un home d'una formació política i d'una talla cultural notable. Per tant, això s'ha d'assumir i arribar fins a les últimes conseqüències, evidentment, és la utilització de la força en segons quins moments, esclar. Vosaltres heu dit en aquest comunicat també, que el podem veure en pantalla, si no m'equivoco, que esteu en guerra amb Espanya.
Recordo que ara farà... que Espanya us ha declarat la guerra. Espanya ha declarat la guerra en forma de sentència judicial. Jo quan dic això recordo ara una frase del venerable Heribert Barrera, deu fer d'això, doncs, crec que uns 15 anys aproximadament, que ell en un acte públic, era una conversa amb en Jordi Pujol, l'expresident de la Generalitat, i estava moderada per en Salvador Cot, l'Heribert Barrera va dir: jo estic en estat mental de guerra amb Espanya. És lògic, ho comparteixo. És a dir, Espanya doncs, és una entitat política que en els últims 300 anys doncs, ha perseguit l'aniquilació de la cultura, de la llengua i de la personalitat nacional de Catalunya, en definitiva. Ha arribat fins i tot a l'intent de l'extermini físic. Jo no m'invento doncs, els episodis dels afusellaments doncs, al Camp de la Bota, jo no m'oblido, doncs, per exemple, de tots aquells passatges històrics on doncs, els catalans, per defensar la independència de Catalunya, molts d'ells hi han pagat amb la vida, esclar. Però que jo sàpiga, jo encara no he vist cap declaració de guerra de cap personatge del govern espanyol o però d'Espanya. vostè com a periodista sagaç doncs, ha d'entendre doncs, que les declaracions de guerra avui en dia no són les declaracions de guerra que es feien doncs, a primers del segle XX. Vostè també entendrà que aquest comunicat i aquest manifest que ha signat doncs, Catalunya Acció, doncs, evidentment el que planteja amb aquesta expressió doncs, és el que desprèn justament doncs, l'esperit de la sentència, que és que això no es torni a repetir. I, per tant, és evident doncs, que això doncs, és una guerra contra l'independentisme, naturalment. És a dir, si a partir d'ara, doncs, per intentar negociar amb l'Estat, que és el que pretenien els nostres polítics, que en cap moment van pretendre la independència, com ells van apuntar justament en el judici. Si per intentar negociar amb l'Estat doncs, les conseqüències són aquestes, és evident, jo no sé, però jo ho interpreto naturalment doncs, com una declaració de guerra, esclar, sí. Vostè té algun problema amb els espanyols perquè va dir en el seu moment, fa poc, amb un tuit que vaig llegir seu, que un dels seus objectius per aconseguir, per tal d'assolir la independència, era separar i disgregar entre catalans i espanyols i fer desaparèixer Espanya de dins de Catalunya. Sí, clar, però és que això és normal. De la mateixa manera, quan els Estats Units d'Amèrica van fer la independència, va desaparèixer la corona britànica de dins del territori dels Estats Units. Quan va haver la independència de Cuba, la corona espanyola va desaparèixer de dins del territori de la nova República Cubana. Això no és res exagerat. Separar catalans i espanyols? Sí, naturalment, cadascú té una identificació nacional, com la té un senyor que es declara francès, holandès, alemany o belga. Vull dir, amb això no hi ha cap tipus de mala interpretació. El que passa que aquí, com que estem acostumats, i tots en som víctimes, en definitiva, d'un llenguatge polític doncs, on les elipsis i on el parlar mitges, això doncs, s'ha imposat, quan parles d'una manera clara del que suposa una independència, la gent es pot sorprendre. Però bé, això no sorprèn quan tu dius això. Jo tinc bons amics nord-americans, no? I aleshores ells entenen la diferència entre catalans i espanyols. No hi ha cap mena de problema. Però vostè titlla això com un conflicte ètnic. Sí, no racial, alerta. És a dir, perquè aquí... M'expliquis això. Catalunya és evidentment, doncs, que és una ètnia cultural, no una ètnia racial, no? Aleshores, per tant, és evident que la identificació nacional cada vegada s'està produint més. Avui en dia, a Catalunya, tots en aquests darrers 2 o 3 anys, el conflicte s'ha vist perfectament manifestat en la divisió entre aquells que se senten catalans i aquells que se senten espanyols. Els catalans se senten independentistes, els que se senten independentistes, i aleshores doncs, això entra en conflicte doncs, amb aquell que se sent espanyol i vol mantenir doncs, la seva condició d'espanyol a Catalunya. És una identificació nacional, sí, sí. És a dir, en el teu país futur, segons tu, que sigui la República Catalana o l'Estat català independent, no acceptaries espanyols? És a dir, no t'agradaria que hi hagués espanyols? No, perquè tu t'has declarat també una persona que antiespanyola. Naturalment, és clar, és que si Espanya a mi em vol fer desaparèixer i Espanya a mi doncs és una entitat política la qual em vol negar la meva possibilitat d'esdevenir una nació independent o fins i tot de poder votar la meva independència, és evident doncs, que jo per Espanya doncs, no en tinc cap mena d'amor. En nom d'Espanya, a mi m'han processat. Aleshores, com he de ser jo pro-espanyol? I en nom de Catalunya no t'han robat? En nom de? En nom de Catalunya, Jordi Pujol no t'ha robat? Sí, però aquestes coses són, diguem-ne, les coses fàcils de dir. Clar que m'ha robat Jordi Pujol, però més em roba Espanya que em roba a l'any 16.000 milions d'euros. Per tant, vull dir, encara
En Pujol... 16.000 milions sí, d'euros? 16.000 milions d'euros. Sí que té vostè diners? No, ens roben els catalans 16.000 milions d'euros, 16.000 milions d'euros, i vostè ja ha de saber que això és producte de les balances fiscals que, a més, estan publicades i coses dites per economistes de reconegut prestigi. En un article publicat en el portal VilaWeb dius que quan et volen aniquilar... Jo no he publicat mai cap article en el portal VilaWeb. Que jo no col·laboro... Un article d'opinió. A VilaWeb? Jo no he publicat mai. Serà el món. No sé, aviam si aquesta frase l'has dit tu. Quan et volen aniquilar com a poble, de la política se n'ha de tenir un concepte bèl·lic. Això no és cap article. Què és? Això és un article publicat al món. Al món? No a VilaWeb. Disculpes. Disculpes meves, pot ser que ens hàgim equivocat de la font. És que justament VilaWeb és un mitjà de comunicació. Pot ser el món. És un mitjà de comunicació amb el qual jo no hi he col·laborat mai i, en fi, tampoc se n'han fet Esmenem l'error, però igualment et vull preguntar sobre la frase aquesta. Quan et volen aniquilar com a poble, de la política se n'ha de tenir un concepte bèl·lic, ha dit vostè. Naturalment que se n'ha de tenir un concepte bèl·lic. Expliqui. I el concepte bèl·lic de la política és que tu la política la planteges justament, afortunadament, com la substitució de les antigues guerres. És a dir, de la política, sentit bèl·lic. Esclar, tu has d'anar a combatre, tu has d'anar a fer guanyar una opció política, i això, és bèl·lic. Ara, clar, si vostè presenta el bel·licisme sempre associat a la violència, no, bèl·lic, sí, esclar. S'ha de tenir una mentalitat bèl·lica per poder trencar un statu quo com l'espanyol. Abans ens has dit que eres antiespanyol, hem comentat que havíem vist un vídeo on deies que eres antiespanyol. Anem a repassar-lo, perquè després et preguntaré que els catalans aquests que tu dius que se senten espanyols, si també són anticatalans. Ves-te pensant la resposta, veiem el vídeo. Veiem que encara no tenim el vídeo, però et pregunto això, si els catalans que se senten espanyols també són anticatalans. Això els hi hauré de preguntar a ells. No sé, t'ho pregunto tu, la pregunta és per tu. Però és que jo no sóc un català que em senti espanyol, per tant jo no puc respondre aquesta pregunta. Tu ets un català que no te sents espanyol, has dit que ets antiespanyol. Correcte. Aleshores, aquesta pregunta se li ha de fer a un català que se senti espanyol. Li respondrà ell. Jo no soc tan agosarat ara com per respondre per altres persones. Exacte, i més si fossin dues persones que conec encara, però em sembla que són unes quantes desenes o centenars de milers de catalans que se senten espanyols. Bueno, catalans, espanyols, que després se senten catalans, naturalment. Clar. La identificació nacional és una cosa que s'ha de clarificar molt. Aleshores, hi ha una persona que se sent espanyola, i escolti'm, si se sent espanyola, fantàstic i cap mena de problema. Em diuen, Santiago, que ja tenim el vídeo, ara sí, repassem-lo i seguim. Jo com a català, i ho dic obertament, jo no vull ser espanyol. Si no vull ser espanyol, és que no aprecio Espanya. Si no aprecio Espanya, és que no sóc pro-espanyol, sóc antiespanyol. De la mateixa manera, nosaltres parlem clar. Ara, els espanyols s'amaguen i són hipòcrites perquè són anticatalans. Sí, de fet, arran d'aquest vídeo et van dir tot això que estàvem comentant, no? Xenòfob, ultranacionalista, radical... Què en penses d'aquesta gent que et deia aquests insults? Creus que són certs, que no? Vull dir... Tinc la pell molt gruixuda, sincerament. És a dir, a partir del... Reps molts insults? A partir del moment en què a mi em condemnen i el jutge, el magistrat Vázquez Omrubia, associa el meu independentisme a una malaltia mental amb sentència judicial, jo, com comprendrà, el que em puguin dir per les xarxes, sincerament, poc m'importa. Aquests dies, però, que és un dels motius pels quals t'hem convidat aquí, has estat viral a les xarxes socials, un vídeo teu. L'Andreu ens explica exactament de què anava aquest vídeo. Doncs sí, des del passat dimecres circula un vídeo a les xarxes socials que ha tingut bastant ressò mediàtic. Segons explica la premsa, un grup de persones encapçalat per Santiago Espot va dirigir-se a un centre mèdic a demanar explicacions al seu director en un ambient que es pot veure en el vídeo bastant tens. El motiu? Una denúncia prèvia per part d'una pacient que assegura que va sentir-se humiliada quan la doctora que va atendre la seva filla no ho va fer en llengua catalana. Veiem el... No és correcte, això. Ara ens ho respons. Mirem primer el vídeo i tornem. No, però ho dic perquè no és correcte, això que acaba de dir vostè. Perquè ho heu tret de la premsa, llavors... Bé, la premsa pot dir el que vulgui, però no va ser aquest el motiu. S'està veient el vídeo, ja?
Mirem el vídeo i seguim. Benavent, doctor Benavent. Sí. Això és una punyetera colònia. Aquí venen metges amb l'ànim del colonitzador. A menys tenir-los. No només aquesta metgessa, sinó moltes metgesses. Perdona, doctor Benet, jo l'he deixat parlar, ara em deixa parlar vostè. Fins i tot, aquest és un país on no et pots morir ni en català. Ni en català. Hi ha molts dels nostres avis catalanoparlants que les últimes paraules que escoltaran seran en llengua castellana. Per tant, els catalans són molt generosos. Deixem que parlin en castellà. Fixi si som de generosos. Però que ens humiliïn a casa nostra, com va humiliar aquesta mare, aquesta metgessa, aquesta mare, això no ho tolerarem més. Veig que vostè no dona les explicacions oportunes i ens n'anirem, doctor, i ens n'anirem allà on calgui. Això no es torna a repetir aquí. Això no es tornarà a repetir. Santiago, hem escoltat el vídeo, abans estaves comentant alguna cosa, pots seguir. No, és que primer ens hagués agradat, veure primer el vídeo per saber de què estàvem parlant. Cap problema. La polèmica va venir, i això va sortir la mare explicant-ho justament a RAC1, quan la noia de 26 anys i discapacitada només parla l'idioma de casa, que és el català, va anar a urgències al cap de les Corts i la metgessa es va negar a atendre a la nena amb llengua catalana. Va acabar la mare fent d'intèrpret entre la mare i la pacient. Això vulnera 3 lleis. Una, de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, crec que és l'article 11, si no recordo malament. Una altra, la llei de normalització lingüística del Parlament de Catalunya. I la tercera, que és més greu, si m'apuren, l'Estatuto Básico del Trabajador, que és una llei espanyola en la qual tot funcionari públic, tota persona que estigui en unes dependències públiques, com és el cas d'un CAP, té l'obligació d'atendre amb aquella persona en la llengua del territori. Per tant, repeteixo que es van vulnerar 3 lleis. El que jo vaig fer en aquest cas va ser anar a demanar explicacions al metge davant d'aquesta discriminació lingüística. Evidentment, si aquesta discriminació hagués estat per motius de raça o de religió, li puc assegurar que segurament la CUP estaria fent un escratxe al cap de les Corts. Però aquí discriminen per llengua catalana i aleshores aquí ningú protesta. Ha de ser un home, un ciutadà de peu que exercint els seus drets, a més com a contribuent... I amb crits. No, aixecant el to de veu. Aixecant el to de veu. Aixecant bastant el to de veu. Sí, clar, quan un està enfadat s'aixeca el to de veu. Naturalment que aixeca el to de veu. El que passa que en aquest país, clar, aquí resulta que hem associat... Jo crec que les coses es poden dir d'altres maneres. No, però vostè el que pugui pensar no és el que jo he de fer. Aleshores, per tant, si vostè agafa, per exemple, i se'n va al Parlament britànic, vostè veurà que els tons de veus quins són, i quan un s'enfada naturalment, doncs que aixeca el to de veu. Només faltaria que no aixequés el to de veu davant d'una injustícia d'aquesta magnitud. Clar que sí. I més quan tu pots exigir en què s'inverteixen els teus diners, perquè jo sóc contribuent i jo vull saber l'administració també a qui contracta si vulnera drets lingüístics. I això no passa absolutament res per aixecar el to de veu. El que passa que aquí associem el ser demòcrata per la baixet. No, si es parla alt no passa res, home. No, es pot parlar alt però amb bons modals, crec jo. No, si es parla amb bons modals. Vostè ha sentit algun insult? No, però jo crec que no són aquestes... Personalment, és una opinió personal, òbviament. La seva opinió personal... Si tu creus que hi ha molta gent que... La seva opinió personal... Que parla les coses així, doncs... La seva opinió personal, és aquesta. Li puc assegurar que la vida del dia a dia, quan un s'enfada, ja sigui en matèria empresarial, ja sigui en matèria familiar, ja sigui en moltes matèries, la gent aixeca el to de veu. Sabies si t'estaven gravant? No, no ho sabia. No ho sabia. Primer de tot, gràcies per l'entrevista. Ara t'acabarem de fer una última pregunta, però